Després de 6 edicions amb èxit de participació, la cursa i caminada popular de Reis de Sant Julià de Cerdanyola ha donat un pas endavant amb l'organització diumenge passat de la primera cursa trail de 20 quilòmetres. Un centenar d'inscrits van prendre part en la trail Cerdanyola per la serra del Catllaràs i al voltant del poble de Sant Julià de Cerdanyola. A més de ser la primera edició, la trail Cerdanyola puntuava i obria la copa de curses de trail. La cursa estava organitzada pel Club Joves Atletes de Berga, el JAP, els quals es mostraven satisfets amb la inscripció, tant de la trail com de la cursa tradicional de 5 quilòmetres, la qual va traure també uns 100 corredors. Sí, perquè la distància de 20 aquest any era la primera prova de la Copa Trail Sèries de la Federació d'Atletisme. Llavors ha vingut molta gent federada perquè farà el circuit de la Copa. I la curta és una cursa popular, i hi ha cursa, hi ha caminada, i la gent que la vol fer corrent, pues, la pot fer corrent, que també ha sigut molt ràpida, perquè clar, n'hi ha de molt joves que van molt ràpids. Crec que la gent ha quedat molt contenta, els ha agradat molt, el recorregut molt tècnic, estava molt ben senyalitzat, no hi ha hagut cap pèrdua de cap corredor, i algunes trompades, però han sigut lleus. La victòria de la Trail Cerdanyola de 20 quilòmetres va ser pel corredor biguetà Marc Tresserra, amb un temps d'una hora 32 minuts 20 segons, en un frec a frec final espectacular amb l'atleta Roger Comelles, qui va acabar segon a 6 segons del guanyador. Els tres primers quilòmetres, un tros bastant planer que es podia córrer bastant ràpid, i llavors enganxàvem un parell de pujades allò una mica dures, per després ja agafar la baixada i encarar el final. A falta d'un quilòmetre, aquí hi havia un repatxonet que és on ens hem jugat el primer lloc. En noies, la més ràpida va ser l'atleta del Penedès, Maria Carné, amb un temps d'una hora 47 minuts 9 segons. Doncs pues molt maca, molt xula. M'ha agradat molt, l'he gaudit molt. Al principi es notava el fred, però a poc bé, i uns baixats impressionants, o sigui, molt disfrutada. El circuit de la cursa llarga era molt ràpid, motiu pel qual els primers corredors van acabar barrejats amb els competidors de la cursa curta de 5 quilòmetres i les modalitats infantils. Malgrat això, tots els participants de la Trail Cerdanyola van valorar molt positivament la cursa, i tant el club com l'Ajuntament confien en repetir l'èxit de cara a l'any vinent.